Com tu eres molt receptor. Que lo que toca. És veritat, no? Magatzemar sistèmicament cap a uno a uno. I això sí que era un anàlisi, no? La Calderona està nevada. L'any 2012 es va complir el primer centenari del naixement a la ciutat de València del filòleg Josep Giner i Marco. Per aquesta raó, el ple de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua li va dedicar un record molt sentit d'aquesta manera. Amb motiu del centenari del naixement de l'insigne filòleg valencià Josep Giner i Marco, coautor intel·lectual amb Francesc Ferrer Pastor del Diccionari de la Rima, i un dels màxims col·laboradors de Joan Coromines, de Nicolau Primitiu, d'Enric Valor i de Vicenç Sorribes en diverses tasques lexicogràfiques, onomàstiques, gramaticals i culturals, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua vol fer constar el seu reconeixement i gratitud a qui tan generosament va dedicar la major part del seu treball a l'estudi, la dignificació i la difusió del valencià, una tasca d'orientació filològica i d'integració cívica de totes les sensibilitats lingüístiques valencianes a partir d'una lleialtat admirable a les normes de Castelló. Va ser l'impulsor i defensor del fabrisme a València, estudiós dels trets gramaticals i del lèxic peculiar del valencià amb la idea d'integrar-los en la llengua comuna, l'home que va saber tractar totes les sensibilitats i matisos del valencianisme, l'home que primer va veure que les baralles entre valencians només perjudicaven la llengua pròpia, l'home que va posar el valencià en el mapa de la filologia valenciana, catalana i romànica. El homenatge és per a un home del que no podríem dir que va tindre molta sort en la vida. Poc conegut en la nostra societat i ignorat per l'escola dominant de la filologia en aquell moment. Però un home que quan llegim la seva biografia i la seva obra, gràcies a l'obra filològica que publicaren Antoni Ferrando i Santi Cortés, ens adonem que la seva vida i obra és una lliçó d'integritat per a tots nosaltres. Giner somiava també en que era possible la conformació d'una Espanya plurinacional i plurilingüística. I dins d'aquest plurilingüisme, evidentment, de 4 llengües, hi hauria el català-valencià. Si dic català-valencià és perquè justament ell ha sigut una de les persones que més han encunyat el nom, aquesta doble denominació per integrar els dos noms populars de la llengua, català i valencià. Va considerar que si hi havia aquestes 4 llengües oficials, el model valencià hauria de ser el model català per antonomàsia. Hi ha dins la nostra llengua mots valencians idiomàtics que són bandejats sistemàticament, de fet, pel català de Barcelona, el qual empra en comptes d'ells mots inconeguts del valencià. La feina dels escriptors valencians és fer prevaler el lèxic idiomàtic valencià. I és que considera que, efectivament, hi ha una unitat aconseguida, però que és satisfactòria pel que fa al català oriental, però insatisfactòria pel que fa a la integració del valencià dins de la unitat de la nostra llengua. Una de les seues frases predilectes és que el millor diccionari valencià és el diccionari Fabra, justament perquè va replegar les grans paraules dels clàssics. Però la seva adhesió al fabrisme mai no fou mimètica ni servil, com la de Carles Salvador. Ben al contrari, fou sempre crítica quan constatava incoherències i mai no deixa d'assenyalar la insuficient integració del valencià en el corpus normatiu català. Coromines esmenta també la gran aportació de Giner, per la informació continuada que l'envia, com per exemple es pot veure en els mots agafar, alacrà, albelló, rupart, afulla, engardaix, canya, rec, etc. Regussar. N'hi ha unes 450 citacions de Coromines i moltes vegades coses que podem comprovar per la correspondència, que també és de Coromines, que no ho cita, se li escapa o se considera que no és l'aportació, ja la coneixia Coromines. Sense dubte, l'aportació de Giner a Coromines ha fet que el valencià estigui ben present als diccionaris del mestre, com els materials de l'Alpi de Sánchez i Moll van enriquir el diccionari català-valencià. Giner valorava tant Coromines que només volia que fornir-li materials i idees per a millorar la seva obra, com diu en una nota sobre Visc. Li diu: veig que en l'article Wizke està vostè radicalment lluny de l'etimologia aquesta d'enguiscar. Guisque, visc. Jo no pretenc contradir-lo, diu Giner, en res. La meva missió és únicament facilitar-li els materials. Els comentaris meus són només un esplai, però fixis que el guisque en visc és un espart amb una extremitat que enganxa i que un agulló és com un espart que punxa.
Coromines canvià l'etimologia després per aquesta opinió. Coromines li valorava molt aquesta actitud i li diu el 55. Amb referència als comentaris que li ha suggerit la nota sobre Faixó o Faisó, no tots són encertats, li diu Coromines, naturalment. Diu, és un toc d'atenció i res més. De cap manera no sospito de la recta orientació dels autors del Diccionari Alcover ni de vostè. I si algun vingués amb llevantances, no l'en creuria. A Coromines li agradava que Giner el criticara. Josep Giner també fou un d'aixòs personatges que no estamparen en el seu moment la signatura de les normes, cadascú per diverses circumstàncies, està clar. Però tant Valor com Ferrer Pastor com Josep Giner al llarg de la seva vida van demostrar ser uns grans defensors i divulgadors de la normativa ortogràfica, justificant la necessitat de la unificació ortogràfica. El segon, de quina manera també calia avançar en el procés de codificació, perquè, clar, una vegada feta l'ortografia calia incidir en la gramàtica i el lèxic, i el tercer, en el fet de reclamar la necessitat d'una autoritat d'àmbit valencià en el camp de la llengua. Estem ja en l'any 1936, s'han creat ja unes expectatives d'introduir l'ensenyament del valencià a les escoles. Fruit d'aquesta unitat d'acció valencianista va ser aprovar una instància que va ser dirigida al ministre d'Instrucció Pública, Marcelino Domingo, amb unes posicions ben fermes i concretes respecte a l'ensenyament del valencià. Perquè, clar, l'únic que li demanaven és que s'aplicara el decret de bilingüisme que havia estat aprovat l'any 1931, que s'havia aplicat a Catalunya, per exemple, però que no s'havia aplicat ací. Giner és contundent. El parlar valencià té dret a tindre una influència marcadíssima en la comuna llengua literària i, sobretot, manifesta Giner, no hem de tindre por d'escriure en valencià, d'imposar orgullosament la nostra modalitat especial d'escriure el català. Tenia un parar una mica de babau, un parar que pareixia que no feia res, que dies en un post i dies, este tio què és? Però quan s'arrencava per un tema de la llengua, el babau eres tu. Te quedaves mirant i comprenies que tot això que estava dient era autèntic. Sabia de què parlava. I quan acabava de parlar te dies, i este tio, d'on s'ho ha fet això? Perquè en sabia de debò. Jo no vaig tenir classe en ell directament, en Giner, però sí que el vaig conèixer i recordo perfectament d'una cosa que s'ha comentat abans, que estàvem parlant de la llengua oriental i la llengua occidental. I aleshores parlaven de l'oriental en València com a ciutat, o l'occidental en València com a referència i l'oriental Barcelona com a referència. I després de fer-nos Giner tota la gran explicació, Valor va acabar i va dir, bo, quan hi hagi dos paraules correctes, si són correctes les dues, poseu sempre la de sí, que això enriqueix l'idioma.